Hola a tothom! Us agrada el cinema? El cinema policíac, el thriller on has de descobrir qui és l'assassí? Doncs vinga, acompanyeu-me. Avui parlarem de Snake Eyes, una pel·lícula de Brian De Palma de 1998. No confondre, si us plau, amb Snake Eyes de G.I. Joe. No té res a veure. Per entendre com va acabar fent aquesta pel·lícula, hem de tenir en compte que Brian De Palma, el director, venia de rodar Missió Impossible 1 amb Tom Cruise. I després de les baralles que va tenir amb ell sobre la creació de la pel·lícula, unes diferències artístiques que quasi arriben a les mans, doncs necessitava un relax, una obra pròpia, més personal, i va cridar al seu guionista de confiança, David Coeb. I de què va la pel·lícula? Doncs d'un policia que va a mirar un combat de boxa, un policia bevedor, jugador, xulesc, i que de cop i volta es troba enmig d'un assassinat. I el voldrà resoldre. L'acompanyarem en la búsqueda de pistes dins un estadi tancat. El director arranca la pel·lícula genialment amb un pla seqüència de 12 minuts, brillantíssim, un gran homenatge a Set de Mal, de Orson Welles, una obra mestra del cinema negre. Molt recomanable, l'heu de veure, blanc i negre, ja ho sé, però és que s'ha de veure, Set de Mal, Orson Welles, no cal dir res més. Si us plau, que no es tiri enrere ni l'any de la producció, abans del 2000, ni la hiperactuació desenfrenada del Nicolas Cage, perquè el personatge és així. I és que Brian De Palma realment on es llueix més, on aconsegueix obres mestres i treu tota la seva artilleria és quan fa homenatges. Per exemple, Doble Cuerpo, homenatge a Hitchcock. Aquesta. O, per exemple, homenatge al cinema de gàngsters amb Atrapado por su pasado. Absolutament genial, una obra mestra també. I aquí és on es nota la seva qualitat de director. I quins són els actors que participen? Doncs Nicolas Cage, que està desmadradíssim, li han dit que sigui hiperbòlic i ho fa, ho realitza, a més amb aquella entrega que té ell. Gary Sinise, com a secundari, que tenia que ser Will Smith, molt curiós, li van oferir Will Smith i va dir que no sé com va s'acaba la pel·lícula. I la Carla Gugino, que pobreta fa una miqueta de noia guapa, florero, llàstima, perquè és una gran actriu que la seva bellesa li ha tirat sempre enrere a segons quins papers. Fans del cinema policíac, fans del thriller adrenalínic, fans de Brian De Palma, que filma com ningú fa, amb un estil molt marcat propi. Vinga, molt entretinguda. Ojos de serpiente, Snake Eyes. Moltes gràcies per estar a l'altre cantó de la pantalla i fins la propera.